Rambla planíssima, fantàstic aquest dia de Sant Jordi. Bé, continuem, següent connexió que té a veure amb el poeta barceloní Joan Vinyoli. Aquest 2014 es commemora el centenari del seu naixement i per això un dels actes d'avui, relacionats com no amb el Sant Jordi, és una lectura de la seva obra. I és una lectura subterrània, Ferran. Doncs, i tan subterrània, perquè s'està fent precisament a la parada de ferrocarrils de la Generalitat que hi ha a Plaça de Catalunya, una lectura de poemes de Vinyoli com aquest que estem escoltant en aquests moments. I estem acompanyats com si només ens departís una paret de fum que priva sols de veure'ns. I un silenci se'ns fa sensible de vegades intensament en un record. No deixis de voltar-te de les seves imatges. Cada dia posa els flors al costat per si poguessin sentir la flaire de les roses. Es tracta d'un dels poemes de Vinyoli que s'estan llegint dintre de la Setmana de Sant Jordi que ha organitzat Ferrocarrils de la Generalitat conjuntament també amb la Institució de les Lletres Catalanes i precisament tenim amb nosaltres la seva directora, la Laura Borràs. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per ser aquí. Una lectura de poemes de Vinyoli coincidint que aquest any és l'any Vinyoli, suposo, no? Exacte, aquest any fem l'any Vinyoli i ara en aquesta Setmana de Sant Jordi un dels actes principals és aquesta lectura vinyoliana que està tenint lloc en directe amb tot aquest públic que amb micròfon obert aniran pujant a llegir el seu Vinyoli. Qui vulgui, per tant, hi passi per l'estació, pot entrar i pot recitar un dels poemes de Vinyoli. Parla'ns una miqueta d'aquest poeta barceloní. Com era la seva poesia? La veritat és que Vinyoli és un poeta que quan la gent hi entra queda com fascinat. És un poeta de la natura, és un poeta de la vida, que parla molt de la mort, precisament perquè és molt vitalista, en aquest sentit, perquè té aquesta consciència de la vida, també reflexiona sobre el que representa no tenir-la, i és un poeta que està donant un resultat molt bo també amb escoles, amb joves que l'estan musicant, que se l'estan fent seu, i que ens hem trobat amb molts autors que també el reivindiquen, el seu Vinyoli. I aleshores ens va semblar molt bonic aquesta idea d'una lectura subterrània de Vinyoli, feta en un lloc públic on la gent pogués afegir a través de les xarxes socials, i això és el que estem fent, donant obertura a que Vinyoli sigui una mica de tots, perquè això és el resultat de l'any, no? Que la gent es faci seu aquest poeta. A més, un poeta que atrau molt els lectors, entre altres coses, per la seva gran capacitat comunicativa que tenia, no? Efectivament. Jo crec que Vinyoli és un poeta que ell va dubtar sempre de la seva poesia o de si servia per alguna cosa. Ell deia que com a mínim els mots m'ajudin a salvar-me a mi, i jo crec que arriba a molta gent, i és un poeta que quan se'l sent, quan contrastes els seus versos, no deixa indiferent a ningú. Són versos que t'esclaten per dins, i això és el que estem intentant donar a conèixer d'ell, aquesta frescor, aquesta poesia que neix molt de la natura, que també neix del mar, que també té paisatges marins, i que també ens dona una mirada sobre els éssers humans, sobre les nostres pors, les nostres misèries, les nostres dubtes i les nostres incerteses. Per tant, jo diria que és un poeta molt, molt humà. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja veieu, amb aquests poemes que s'estan recitant avui des de la parada dels ferrocarrils de Plaça Catalunya, coincidint precisament amb l'any Vinyoli. Es commemora el centenari del seu naixement i el 30 aniversari de la seva mort. Molt bé, gràcies Ferran. I Joan, ara passen ja gairebé 5 minuts de les 7. Hem de tornar a fer una pausa, però abans de veure els anuncis, volem veure alguns dibuixos més que ens han fet arribar els nens i nenes de l'escola a la